Aquest és el primer mural de Joan Aguiló, que l'any que ve complirà 10 anys. Es pot trobar al costat de la benzinera de Santa Margalida. Des d'ençà, ja ha fet més de 40 murals com aquest per tot Mallorca. Una obra que s'exposa als carrers, més enllà de les quatre parets d'un museu o d'una galeria. Podríem dir que el carrer és el meu taller. És allà on el que tinc dins el cap acaba sent realitat. No? És com si l'espai on he pintat fos una mica meu. No? I sí que té una part en què, clar, tot el que he fet i tot el meu procés i la meva evolució és pública i la gent l'ha pogut anar seguint. Els records d'infantesa o les situacions quotidianes en la família són els temes que inspiren Joan Aguiló. La temàtica de les pintures en realitat és una mica xerrar de com han crescut a les illes, a Mallorca, de quina és la nostra identitat, però quina és la nostra identitat en coses molt quotidianes, en moments molt íntims, molt específics, des del meu punt de vista, que en el final és de quan jo era menut, en l'estiu, que és cap on se condueixen quasi tota la identitat col·lectiva de Mallorca se condueix cap allà, no? En l'estiu, quan érem menuts. L'obra de Joan Aguiló s'estén més enllà de les illes. Hi ha murals amb el seu art arreu del món. Quan vaig a una banda que no és l'illa, mir de detectar-me la identitat d'allà on són ells. Començo a xerrar amb els veïnats allà on he de pintar. Vaig a casa seva, si me conviden, potser a fer un cafè, i començam a xerrar de com ells creixen en el barri, com el veuen, que va traient una imatge que sigui representativa de lo que m'han contat. A més, ha treballat per moltes galeries i ha participat en nombrosos festivals d'art, com el Let's Art de Portopí, que es va celebrar fa unes setmanes.